Hola, David. Bon dia, un parell de qüestions. La primera, teniu tres bases segures, potser si afegeix una quarta, la de l'Hèctor, com us pot afectar de cara al partit de diumenge, tenint en compte que són quatre jugadors molt importants? Sí, sí, són quatre jugadors que, bueno, de moment són tres, però bueno, estem a veure pendents del tema d'Hèctor. I sí que són jugadors molt importants que han disputat molts minuts aquest any i bueno, però també hi ha gent que ve amb moltes ganes de jugar, de demostrar que ho poden fer igual de bé i bueno, no em preocupa en absolut. I la segona pregunta sobre el Sevilla, que hi va perdre per 1-0, si creus que els hi pot afectar en l'aspecte físic i en l'aspecte anímic, a més eliminatòria oberta, a la Lliga pràcticament ho tenen tot fet, és difícil que arribin a la Champions. No sé si podeu aprofitar tot això de cara al partit aquest cap de setmana. Bueno, no crec que els afecti, no? Són un equip molt competitiu que està preparat ja per estar a més d'una i dues competicions i crec que físicament estan a un nivell increïble i de confiança, bueno, potser sí que els haurà tocat una mica, però bueno, no crec que els afecti de cara al diumenge. Con el descenso muy lejos y Europa también, ¿qué horizontes tiene un poco el equipo más allá de quedar lo más arriba posible? No sé si os habéis puesto alguna meta, no sé, llegar a 50 puntos, que hace muchos años que el Español no llega, por ejemplo. No nos hemos puesto ninguna meta, simplemente el objetivo de ir semana a semana, ¿no? De intentar de cada semana, de cada uno individualmente ya dar lo mejor de sí y bueno, intentar de cada partido sacar los tres puntos nada más. ¿Tú cómo estás, David? Por el otro día tuviste un problema en el entrenamiento, luego seguiste y tal. No, bien. Andaba renqueando un poco del golpe que sufrí en Málaga, pero bueno, voy mejor ya. Hola, David. Bon dia. Bon dia. Encara que es pot considerar l'equip virtualment salvat, teniu ganes ja d'aconseguir aquests 42 punts que sempre us poseu per arribar a la fita matemàtica i ja treure-us aquest pes de sobre i poder pensar en altres coses? Bueno, jo crec que sí, que no, que tenim ganes ja d'assolir, bueno, la salvació aquesta de què tant es parla, però com ja t'he dit abans, li he dit al teu company, no, només pensem partit a partit, no? D'intentar doncs, aquesta setmana pensar solament amb el Sevilla, d'intentar d'anar allà i tornar amb els tres punts. No ens marquem un altre objectiu més enllà del partit a partit. Hola, David. Seguint amb la pregunta del company, en el marge del partit a partit, sí que aquest partit sí que pot ser, bueno, sumeu tres punts, consolideu ja la permanència. No sé si al vestuari hi ha algun tipus de sensació diferent de cara a aquest partit per aquest punt concret. No, d'aquest partit no. Jo penso que bueno, portem pràcticament un mes a un nivell molt alt, amb una confiança que es nota, no? En jugadors, que es nota als jugadors a l'hora de disputar els partits que se'ns veu amb més confiança, amb un nivell més alt que teníem al principi de temporada. Jo crec que hem de continuar amb aquest nivell i ja està, simplement cada partit, no solament el partit del Sevilla, ja et dic, d'aquí a final de temporada tots seran igual d'importants. Buenos días. El sábado, el domingo le va a tocar jugar a Germán. Uh-huh. Hasta ahora ha jugado la Copa, sobre todo. ¿El equipo cómo lo tiene que arropar? ¿Cómo tiene que ayudarle a llevar este debut además en un partido que tú decías frente a un equipo que está en racha? Bueno, yo pienso que Germán es un portero que está capacitado perfectamente para jugar. Lo va a hacer este fin de semana, o sea que yo pienso que simplemente tenemos que animarle, que darle nuestro apoyo, que bueno, que él ya sabe perfectamente que lo tiene y ya está. Como ya te he dicho, confiamos plenamente en él. Y hablabas hace un momento de las opciones por arriba, por abajo, las distancias que tenéis de descenso y de UEFA. Las últimas temporadas el equipo cuando ha conseguido la salvación parece que ha sufrido un bajón, como de relajación, como de descensión. Uh-huh. ¿Se podrá evitar esta temporada o es algo inevitable que después de tanta tensión a lo largo de tantas jornadas venga esa descensión? Sí, bueno, yo no he estado temporadas anteriores, ¿no? Pero bueno, sí que lo he vivido un poco desde fuera y bueno, simplemente puedo decirte que ya te digo que este equipo de este año es muy competitivo, que tiene muchas ganas
de ganar en todos los partidos y que estoy seguro, vamos, que de aquí a final de temporada nadie va a bajar el pistón, sino que vamos a continuar dándole la misma importancia a todos los partidos que restan.